No cabe duda de que sin Des de l'Assemblea Feminista de València volem traslladar-vos que no necessitem una reunió per a explicar què farem el 8 de març. Ja hem fet totes les comunicacions corresponents i aprofitem aquest espai per visibilitzar el nostre rebuig a aquesta delegació de govern. Volem recordar que tenim 20 multes per valor de més de 11.000 euros per exercir el nostre dret a vaga. A més, els últims mesos sumem 3 multes més per mostrar la solidaritat davant del primer judici a una de les piqueteres sancionades el 8 de març. Recentment us heu posat en contacte amb nosaltres per fer un pas enrere en aquestes 3 últimes multes. Açò torna a evidenciar que amb voluntat política podeu retirar les multes i no pararem fins que les desestimeu totes, perquè són injustes. Como mujeres migrantes, feministas, antirracistas, venimos a recordar que usted y su partido político han dejado a más de 600.000 personas en situación administrativa irregular, en plena crisis social y sanitaria. A día de hoy, este número se ha incrementado considerablemente debido a la irregularidad sobrevenida que cientos de personas se ven obligadas a asumir, provocada por la deficiencia de un sistema administrativo que no provee la apropiada cantidad y gestión de citas en oficinas de extranjería y comissaries. Per altra banda, volem assenyalar que aquesta delegació també carrega violentament contra el poble. El passat 16 i 18 de febrer, els cossos repressius ens violentaren quan ens manifestaven per la llibertat d'expressió. Considerem aquesta violència com violència política, de la mateixa manera que les multes o els desnonaments. Això va ser vergonyós. Però més vergonyós va ser que vostè, delegada del govern, ho negara, dient que no va haver cap càrrega policial. Les càrregues policials no són contenció, són violència. Eixa negació pública va provocar que la violència, ara ja, legitimada per vostè, es multiplicara 2 dies després de forma massiva i descontrolada. El vostre partit criticava la llei Mordassa quan estava en l'oposició. Ara, vostè s'aprofita d'ella. Els moviments populars continuarem dempeus fins que es derogui la llei Mordassa. Mentre continueu reprimint el poble, a nosaltres ens tindreu enfront. Perquè el feminisme no és una etiqueta. És la lluita radical per capgirar aquest sistema patriarcal, capitalista i racista.